Àliga, senyor David Perarnau Canal. Nans vells, senyor Joan Carles Sosa Ros. Gegants, senyor Daniel Massana i Cardona. Nans nous, Ramon Prat i Serra. Criadors de plans i masses, senyor Ramon Sobrevies Victòria. Senyores i senyors administradors, representants dels antics 4 barris de la ciutat, vulgueu signar en aquest llibre d'administradors i caps de colla com a prova de la vostra acceptació del càrrec. I jo, secretari de l'Ajuntament, en donaré fe. Feixines al capdamunt de la vila, Fonolls. Senyor Daniel Ortega i Domínguez, senyora Glòria Fort i Reig. Sant Pere, escalfadors rebentats. Senyor Xavier Torra i Quífol, senyora Anna Pasquet i Panina. Centre o carrer Major, escalfadors embotits. Senyor Eduard Cuenca i Buzón, senyora Rosa Maria Castilla i Galeano. Raval, Romanisses, senyor Matías Oliver i Díaz, senyora Laia Fígols i Quesada. També per segon any consecutiu, com molt bé saben, hi haurà el cartell anunciador de la Patum Infantil, que és el guanyador del concurs infantil de la Patum. Doncs la paraula a la senyora Carme Barniol per tal que ens llegeixi l'acte del jurat del concurs de cartells de la Patum Infantil. El dia 16 d'abril de 2010, a les 6 de la tarda, es reuneix el jurat qualificador del 21è concurs de dibuix infantil La Patum, vista pels nens i les nenes, format per Jordi Camps, Eva Garcia, Pep Garrido, Montse Roca, Angelina Vilella, Salvador Vinyes i amb la presència de l'alcalde Juli Gengrau. Decideix que el cartell de La Patum Infantil 2010 serà el dibuix guanyador del primer premi de la tercera categoria, que porta per títol El poder del tabal. L'autora és Mar Sánchez Hernández, de 5è de primària del CEIP Sant Joan. Avui et felicitem i et presentarem el teu cartell, però el premi te'l donarem un altre dia. A continuació també, com molt bé saben, el cartell anunciador de les festes del Corpus del 2010 ha estat escollit per votació popular entre els 5 finalistes seleccionats pel jurat. Per tant, torno a donar la paraula al senyor Jaume Lima per tal que ens llegeixi l'acte del jurat del concurs de cartells de la Patum. D'acord amb les bases del 36è concurs de cartells de la Patum,
El jurat compost per les persones Jaume Vima, Aniol Antonell, Maria Pla, Josep Freixa, Rafael Garcia, Amàlia Vila, Enric Vilalta i el senyor Antoni Pérez com a secretari van acceptar els 94 cartells presentats. I després de les deliberacions el dia 27 de març del 2010 a les 11 hores es decideix passar com a finalistes a 5 cartells amb els lemes següents. Finalistes per la votació popular: Carota 2010, Jo soc Patum, El salt de les masses, Els nans del poble i La màgia de la primera espurna. La votació popular va presentar el següent resultat. Un total de 1.059 persones. El resultat fou 6 vots en blanc, 6 vots nul, 99 vots al cartell Jo soc Patum, autora Laia Pons, 101 vots al cartell Nans del Poble, autora Eva Garcia, 202 vots al Salt de les Masses, autor Joan Francesc Bonet, 239 vots al Carota 2010, que és accèssit d'aquest concurs, autora Hermínia Altarriba i Gorgas, i 406 vots a La màgia de la primera espurna de Sergi Fernández Bosch, guanyador del 36è concurs de cartells. També tots farem la penjada del cartell infantil, que és aquest que surt de la imatge. Ja per acabar, regidores, regidors, administradors, caps de colla, membres del patronat de la Patum, senyores i senyors, el carteller anunciador de les festes ens aboca a una primera espurna de Patum. Ara acabem d'encendre-la d'aquest any. Fa uns moments he tingut l'honor d'anunciar que un any més hi haurà Patum. Així ho ha decidit el ple. Hem encès la primera espurna de la Patum 2010. Serà el Tabal l'encarregat d'estendre-la a tota la ciutat. Serà l'encarregat d'aquí uns minuts de fer saber a totes les berguedanes i berguedans, a tots els patumaires, que aquest any més hi haurà Patum. Que hem renovat el nostre compromís amb la nostra història i la nostra tradició. Que un any més, tots, petits i grans, farem la Patum. Cada any encenem moltes primeres espurnes de Patum. Són molts els nens i nenes que amb la passada del Tabal als anys, en els assajos de la Patum infantil, encenen aquella espurna que any a any s'anirà renovant. També hi ha aquells petits que han nascut aquest darrer patumaire, que aquesta primera espurna serà el seu bateig de Patum, l'inici i estimació a una terra i la seva gent. Seran les notes de les músiques de la Patum que es tornaran a fer encongir el cor i reviure en el nostre interior emocions inexplicables. Ens renovarà la nostra espurna com si fos el primer dia. Ara voldria donar la més sincera felicitació a les 4 parelles d'administradors, que aquest any tindran l'honor de presidir les festes en representació de cada una de les persones de la nostra ciutat. Per vosaltres serà una Patum única, especial. Viviu-la amb intensitat i il·lusió, en cada un dels moments dels que composen la festa. En el passadís que us faran les comparses quan sortiu d'ofici. En el salt de les passades de dissabte, el del balcó saltant a la plaça. Aquesta serà la vostra primera espurna, una d'especial. Felicito també a tots els que rebeu el títol de Patumaire o Patumaire d'Honor. Aquest títol és un reconeixement a la vostra participació en les comparses durant anys. També vol ser un agraïment a tots i cadascun de vosaltres per l'estimació de la Patum. A tots i totes, cada un dels que viviu la festa, en sou mereixedors. Sense vosaltres la Patum no seria possible i tampoc seria patrimoni de la humanitat. També tots vosaltres ja vau tenir la vostra primera espurna i cada any la viviu com si fos la primera. A tots la més sincera felicitació i agraïment. I ara sí, només em queda desitjar a tothom una molt bona Patum. L'espurna que se'ns va encendre una vegada fa que visquem la nostra festa en total qualitat, en joia, en il·lusió i en generositat, a respectar-la i a fer-la respectar. I aixeco la sessió de plens demanant-vos, amb il·lusió, amb emoció, amb tot el cor, que crideu un vi, visca Berga i visca la Patum! Visca!